Espanyol. Ha arribat el moment de rebre l'esclat, el talent de l'espectacle esportiu, el terratrèmol amb la Blaugrana. Rebem amb una forta ovació a la plantilla del primer equip del Futbol Club Barcelona, temporada 2010-2011. Gleb i Martín Cáceres. Surten Gleb i Cáceres, per tant, Víctor Sánchez ja no serà presentat. Doncs, novetat important, eh? La de Víctor Sánchez, ja advertíem abans que ni s'havia entrenat amb l'equip avui. I no hi ha la gespa. Són Gleb i Víctor Sánchez. Surt Jeffrey. Un dels molts homes formats al planter. José Manuel Pinto, aquell home, aquell penal de Son Bosch, ningú l'oblidarà. Un futbolista que fa molt vestidor, eh? Fa molta pinya. I tant. El petit Boyan. Primer esclat d'alegria, eh? Primera ovació gran de la nit per Boyan. Maxwell, que ha començat brutal, eh? Jo crec que aquesta serà la seva temporada. A Vidal. És un dels pulmons de l'equip, un dels homes que mai es cansa. Aquest és a Vidal, el francès, a la parada esquerra. Milito. Xavi Milito. Amb el número 15, Keita. Amb el número 9, Ibrahimovic. Grandíssima l'ovació del públic de l'estadi per Zlatan Ibrahimovic, i gran aquesta. Un dels showmans del vestidor del Barça, Dani Alves. Adriano. Un dels dos fitxatges, Adriano Correia, que ja va tenir uns minutets la setmana passada, de fet dissabte, aquí a la Supercopa. Messi. Aquesta era l'esperada, eh? Aquesta l'havíem d'esperar perquè és Messi. Ah, Messi. Va caminant tranquil·lament, els altres han anat corrents i escolteu el Camp Nou. Sembla que s'hagi acabat la presentació, no? Sí. No. Encara que falten, eh? Ara venen els campions del món, eh? Els jugadors que han fet triomfar el Mundial, el model de joc blaugrana. Els nostres campions del món, amb el número 17. Pedro. El jugador que va passar a la història del Barça perquè ha marcat en totes les competicions, li va faltar el Mundial. Exacte. Xema Corbella, Jordi Roure, Carles
defensa i Domènec Torrent. Aquest és l'altre equipàs, eh? És l'altre equipàs que tenim a Can Barça, que és el dels tècnics. L'estat tècnic del Futbol Club Barcelona, evidentment, amb el seu cap visible, que és aquell que parla sempre a les sales de premsa, que és Josep Guardiola. Juan Fornau, Jaume Ullí, Roger Gironès, Ricard Pruna, Dani Medina, Lorenzo Bonaventura... Són persones que cuiden i mimen els jugadors del Barça en cada moment, a cada hora, a cada instant, a tots els entrenaments. Passi el que passi, sempre estan a prop seu. L'altre dia Villa elogiava i molt, sobretot, la gent que l'està cuidant i molt en aquestes primeres setmanes del Futbol Club Barcelona. També trepitja la gespa Manel Estiarte, que també està molt a prop dels futbolistes, de fet ho fa a diari. I ara ve l'equip tècnic. I els nostres entrenadors, Tito Villanova i Josep Guardiola. Quina sort tenim, Sandra. Ostres, i tant. Quina sort que tenim. I ara serà el capità Carles Puyol. Carles Puyol. Agafarà el micro i ja està acostumat al Carles a això. Moltes gràcies per estar aquí. En primer lloc, volem donar la benvinguda a les noves incorporacions. També a la nova junta directiva. La temporada ha començat molt bé. Ja tenim un títol, però en volem més. Amb la vostra ajuda ho podem aconseguir. Nosaltres ho donarem tot, perquè volem seguir fent història. Moltes gràcies i visca el Barça! Té la paraula Pep Guardiola. A l'estadi. Us torno a donar la meva paraula d'honor, que ens esforçarem al màxim per assolir tots els èxits i que vosaltres cada vegada que vingueu aquí us ho pugueu passar bé. Tant de bo sigui una temporada com la temporada passada i només demano que estigueu còmodes. Només se sent? Ai, que tenim problemes amb el micro. Només us demano que us poseu còmodes, perquè tinc la sensació que ens ho tornem a passar molt bé. Benvinguts i que tinguem sort. Això crec que ha estat més curt perquè he vist que no tirava massa bé, però vaja, que ens posem còmodes perquè té la sensació que això anirà bé, eh? Home, veient com va anar la Supercopa d'Espanya, només amb aquells 45 minuts, jo crec que allò va servir per veure que l'equip és el mateix i les ganes també són les mateixes, i no més. Tot i que ens van fer tocar de peus a terra, eh? Oh, i tant, home. Ah, no ens passéssim ara. I tant, i tant. Però vaja, això ja ho tenim, eh? Doncs feta la presentació, no, Sandra? De, sí, exacte. Del Barça, també, feta la presentació, parlaments. I ara, en uns instants, entrarà, ja entra, de fet, el títol de Lliga de la temporada passada, que tant i tant ens va costar. Mare meva, de les mans dels encarregats de protocol del club, del Ramon Pujol i del Pere Lluc. Ben posada, ben xula, ben maca, ben neta. També hi ha el cartell perquè els futbolistes es puguin fer la foto campions de Lliga 2009-2010. Veiem, per cert, Sandra, l'expresident Joan Laporta al costat del president del Barça, Sandra Rossell, sí, allò exacte. Que comentàvem abans. Per tant, sí que ha baixat a la gespa. Ha baixat a la gespa el primer Àngel Maria Villar, bastant xiulets pel president de la Federació Espanyola de Futbol. També Jaime Lisabetsky, el president Estefarán, el de la Lliga, Sandro Rossell, Jordi Casals, el de la Federació Catalana de Futbol i el president Joan Laporta, ex-president Joan Laporta, ens hem d'habituar. Abraçada de Laporta a Carles Puyol, també a Sandro Rossell, el president de la Federació Catalana, Jordi Casals. I ara Villar, que entrega la Copa de Campions al Capi. Sembla lleugera, però la de càrrega que suposa aquesta copa, la d'entrebancs que va haver-hi la temporada passada per aconseguir-la,
I hauria de pesar, si fos equiparable una cosa amb l'altra, hauria de pesar, vaja, tones i tones aquesta copa. Però el Puy està acostumat, què no vols que ha aixecat 50 copes ja, aquest tio? Va ser molt suada, va ser molt suada aquesta copa. I tant, sí, va. Ho va posar molt difícil, també. Ostres, i tant, eh? Fins l'últim instant, eh? Fins i tot el dia del Valladolid, que al final va ser golejada, però els primers minuts vam patir, eh? I tant, va ser una copa, amb, no només esportivament parlant, sinó extraesportivament parlant, amb molts i molts entrebancs, que el Barça va haver de superar la temporada passada, la 2009-2010. Ara es fan la fotografia oficial, la que no s'han pogut fer fins ara, perquè no la tenien en propietat. L'expresident la porta al costat de Puyol i de Xavi, al mig d'aquesta fotografia, molt emotiva, amb l'entrenador Pep Guardiola, i ara jo no tinc clar si Sandro Rosell és en aquesta fotografia. A mi em dóna la sensació... Sí, sí que hi és, sí que hi és. És que el veia amagat, no el trobava, no el trobava. Però sí, sí que hi és. La porta abraçat a Guardiola. Sandro Rosell fa el mateix amb Carles Puyol. S'abraça Sandro Rosell, l'entrenador del primer equip de futbol, Pep Guardiola. Aprofita el president per saludar els futbolistes del primer equip del Barça. I en uns instants... retiraran aquesta Copa de la Lliga. Això ja és passat, ens hem de tornar a guanyar, com diu el Pep sovint a les rodes de premsa. I començarà l'escalfament, perquè d'aquí mitja hora comença el Gamper. Doncs sí, comença el Gamper d'aquí molt poquet i nosaltres aprofitem que ha acabat aquesta primera part de la festivitat, és a dir, la presentació de l'equip i també l'entrega de la Copa de la Lliga aconseguida la temporada passada, per fer una petitíssima pausa de publicitat. De seguida tornem amb moltes més coses aquest trofeu Joan Gamper. Després d'una etapa que, pel que fa a l'aspecte esportiu, ha estat realment espectacular. I això que fan els jugadors sí que és totalment sincer, sí. Quan parlem abans de la sinceritat. Això sí que és tot espontani, sense cap interès per part dels jugadors, sinó fent-li veure que, òbviament, ell era el president quan es va guanyar la Lliga, ha estat el president que més títols ha guanyat, i la història estarà ahí, I com jo sempre poso una anècdota, faig un símil amb la mini. El fet que havíem fet la mini, quan veníem aquí només contàvem les estones agradables, però quan estàvem malament, no ho dèiem, no? I per tant, amb el pas del temps, tot lo dolent queda a un costat i se'n recorda de bo. Sí. I se'n recordaran dels títols aconseguits. És indiscutible, volia dir, perdona, Àngel, és que no sé si està bé o no està bé, però és evident que amb el pas dels anys, Joan Laporta, més enllà de ser el president de molts d'ells, va acabar sent el Jan, pràcticament un amic personal d'ells. I ja insisteixo, no sé si això és bo o dolent per la relació jugadors-president, però que ha estat així és indiscutible. Segurament en un moment va ser dolent, quan hi va haver tota aquella decadència del projecte de Rijkaard i Ronaldinho, però després, amb una capacitat de sortir-se'n de les dificultats realment elogiable, es va crear un segon projecte esportiu que va ser encara millor. Destacar també, evidentment, la generositat de l'actual directiva encapçalada per Sandro Rosell de permetre aquesta imatge, de permetre aquesta volta d'honor. Per tant, avui jo crec que és un gran dia pel barcelonisme. Chapó per la junta directiva actual. Primer per invitar-lo, i segon per permetre que d'alguna manera tingui un reconeixement per part del públic, que també hem de dir, és cert, també hem de dir que probablement avui la majoria de socis no són aquí presents. Sí, sí. I avui hi ha un altre... Un altre gent. Una ovació. No sé si ho esteu veient a les graderies, però l'ovació és impressionant. Per allà on passa la comitiva encapçalada per Joan Laporta amb aquesta copa ara amb Leo Messi, la gent es posa de peus i aplaudeix. Per exemple, recordareu que l'últim dia, en el moment en què Josep Guardiola es va acomiadar i va donar les gràcies a aquests 7 anys a l'expresident ara, Joan Laporta, hi va haver alguns xiulets a la graderia. Hi va haver gent que es va queixar o va fer sentir la seva protesta cap a Joan Laporta. I, en canvi, ara és impressionant veure com s'aixeca. La gent veu ja pel videomarcador aquesta imatge, la de Ronaldinho Gaucho, parlant amb l'espíquer oficial del club, amb Manel Vic, i l'ovació és espectacular. Això avui serà un Gamper de nostàlgia, Laporta, Ronaldinho, falta que surti en Rijkaard, que tampoc es va poder acomiadar de l'afició. En fi, he de dir que avui, com a habitual del món de l'esport i de l'àmbit del Futbol Club Barcelona, em sento orgullós, tu, que hi hagi aquesta naturalitat, aquesta normalitat, aquest bon rotllo i que es puguin fer coses com aquesta, que el president que va presidir l'última Lliga doni la volta d'honor al costat de Xavi, Puyol, Guardiola, etc. Ara amb l'entrenador, ara porta la copa amb l'entrenador, amb Josep Guardiola.